proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Es va morir. A la Catalunya Nord hi ha un castell. El castell de Palaldà. El castell del comte de Palaldà. Aquest era un comte que vivia la mar de bé, feliç i content amb la seva esposa, la comtessa, una dona maca, maquíssima, amable, senzilla i molt cordial amb tothom. I tenien una filla preciosa, diuen, que també era molt intel·ligent i que s'assemblava molt a la seva mare. Però es va morir. No, no la filla, no. La mare, la senyora comtessa, es va morir. Va trucar a la mort a la porta d'aquell castell i se la van dur. I en allà hi va quedar tothom trist. I el comte de Palaldà, més trist que ningú altre. Ja ni menjava. Sortia cada dia al matí al damunt del seu cavall i es perdia per aquells boscos al voltant del castell i més enllà anava. I fins al vespre no tornava, i quan tornava no menjava, i la gent patia, patia per ell. I diuen i expliquen que un dia no va tornar. I és que aquell dia el comte va anar més lluny que no pas els altres dies. Va anar tan lluny, i tan distret estava, recordant a la seva esposa, aquella vella dona que estimava tant, que el comte no se'n va adonar que se li va fer fosc. Negra nit, i sent negra nit no va pas poder tornar per aquell camí, perquè el camí ni el va veure. I perdut anava al damunt del seu cavall, quan de cop i volta va topar-se al davant amb un castell. No el coneixia. Va cridar que li obrissin les portes. No li obrien, ningú li va contestar. I amb aquestes que la va empènyer aquella porta grossa del castell, i la porta es va obrir, i el comte hi va entrar. Se'n va adonar que el castell era no mig buit, no, buit del tot. No hi havia ningú. Va mirar el cel. Negra nit era, i va pensar que valia més quedar-se a dormir entremig d'aquelles parets. I va entrar. I en entrar va veure sales a una banda i a l'altra amb la poca claror minsa de la lluna que hi havia. I va veure al final de tot, d'aquell llarg i ample passadís, una miqueta de llum de claror. I va anar caminant, caminant, cridant, que hi ha algú, que hi ha algú. Res, ningú no hi havia. En allà, però, hi havia al damunt d'una taula una llàntia d'oli, una llinterna com una espelma, però vaja, que no, que era una llàntia d'oli, encesa. Il·luminava tota aquella taula, i al damunt d'aquella taula hi havia ple de menges, tot de menjar. Fins i tot n'hi havia que era calent, com si li acabessin de posar. El comte va menjar-ne una mica. No tenia gaire gana perquè estava molt trist, però va menjar una miqueta. I quan va acabar de menjar, va sentir un cal fred. Una miqueta d'aire li va entrar així d'aquella porta. Va mirar cap a la porta i per la porta en va veure entrar una cosa molt misteriosa. En va veure entrar una mà, tota sola. Només se'n veia la mà. El braç ja no. El cos era invisible. Només una mà es veia. I la mà s'acostava cap a la taula. El comte primer es va espantar. Després va veure que la llàntia s'aixecava. I és que la mà va agafar la llàntia. I la llàntia i la mà se n'anaven. I quan ja eren al costat de la porta, es varen aturar. Com aquell qui diu, vine, que no vens. I el comte es va alçar i se'n va anar a darrere de la llàntia i de la mà. Li feia una miqueta de besarda, tenia una mica de por, I va seguir-les. Aquella mà i aquella llàntia amb la claror varen entrar a una altra estança, a una altra habitació, i en allà el comte va veure que hi havia un llit gros, molt ben fet. La llàntia es va posar al damunt d'una taula que hi havia al costat del llit i la mà va desaparèixer. El comte, cansat com estava, es va estirar al llit, es va tapar i es va dormir. L'endemà al dematí, quan va entrar el sol per la finestra, el comte va obrir els ulls i se'n va adonar que en el mig d'aquella habitació hi havia un taüt, una caixa de morts,
que és estrany. Vet aquí que el comte hi va anar. Va obrir-lo i a dintre no hi havia cap mort ni cap morta, no, no. A dintre hi havia un llibre. El va obrir i va veure que totes les pàgines eren en blanc. Bé, totes no. La de mig, la pàgina del mig, hi tenia unes quantes lletres i el comte les va llegir. Si vols viure amb mi, si vols que torni, tornaré. Però només em veuràs la mà? No em podràs parlar, no em podràs tocar i no em podràs ni somriure. Coi, el comte ho va entendre de seguida. Qui havia escrit allò era aquella mà. I aquella mà era la de la seva dona, que tornava del món dels morts per tornar a viure amb ell. I el comte va entendre perfectament que podria veure-li la mà cada dia si ell volia, però que no li podria parlar, que no la podria tocar i que només la podria mirar, ni tan sols somriure, no li podria dir res. El comte, que estimava, havia estimat tant a la seva esposa, va pensar que estava bé, que s'hi quedaria a viure amb la mà de la seva esposa, perquè sabia que al voltant, encara que ell no la veiés, hi havia la seva esposa tota sencera, la comtessa. L'endemà, el comte va passejar pel voltant de tot aquell castell i al vespre, quan es va fer de nit, se'n va anar cap allà on hi havia la llàntia encesa. Va sopar, igual que la nit anterior, igual que la nit anterior. Va entrar la mà per aquella porta i la mà va agafar la llàntia. I quan la mà tenia la llàntia ben agafada, el comte de seguida no se'n va poder estar i la va voler tocar. La mà llavors va desaparèixer i la llàntia va caure a terra i es va apagar. I el comte va haver d'anar a les palpentes, vigilant de no caure i no entrebancar-se en res, fins a l'habitació i en allà es va dormir. Bé, es va ficar al llit, aquella nit no va dormir ni gota. Aquella nit se la va passar dient, perdona, disculpa, torna, no et miraré, no et tocaré, no et parlaré mai més, però torna, si us plau. I la seva esposa, aquella mà, no va tornar en tota la nit. L'endemà al matí, quan es va fer de dia, el comte va veure una altra vegada aquella caixa en el mig de l'habitació i va anar corrents, va obrir, va trobar-hi el llibre i vet aquí que el va obrir. I en la pàgina del mig hi havia unes altres lletres escrites, unes altres paraules. El comte les va mirar i li va dir, què dic, li va dir, el llibre, li va dir amb ell. Val més que te'n vagis d'aquesta casa. Aquesta és la casa dels morts, el castell dels morts. Vés-te'n en el teu de castell i busca'm, en a mi, justament en aquella que està viva. El comte, coi, no ho entenia. Que busqui la meva esposa en aquella que està viva. El comte se'n va anar d'aquell castell perquè, és clar, era el castell dels morts i era veritat. Va agafar el seu cavall i en sortir d'aquells boscos. De seguida va veure i trobar en els criats que el buscaven. Oh, senyor, què us ha passat? No va dir res. Se'n va anar cap al seu castell i en el seu castell la seva filla el va anar a rebre. Papa, què t'ha passat? Què us ha passat, pare? Que us heu perdut? Em pensava que no us veuria mai més. I aleshores la filla el va abraçar. I en abraçar-lo, el comte li va mirar ben bé la mà. Li va veure la mà i després s'hi va fixar molt i molt i se'n va adonar que la mà de la seva filla era igual que la de la seva esposa. I va mirar la filla i va veure que la filla era igual que la seva esposa. I el comte en allà mateix va plorar. La filla no sabia per què. El comte plorava perquè la seva esposa la tenia en la seva filla, que s'assemblaven molts. Diuen i expliquen que d'ençà de llavors el comte no es va separar mai més de la seva filla i que cada dia no se n'anava al llit si la seva filla no l'acompanyava. I així va ser. Cada dia fins que el comte es va morir, la seva filla havia d'agafar una llàntia amb la mà i acompanyar el seu pare en el llit i deixar la llàntia en allà, en aquella taula que ell havia fet posar al costat del seu llit. I ell s'adormia mirant com la seva mà, la mà de la seva filla, se n'anava, es fonia, sortia de l'habitació. I això és el que diuen que li va passar en aquell comte. El comte de Palaldà, allà, a la Catalunya Nord.